que sóc el David. A veure si ara no sabràs qui és el teu nòvio. És que estic molt cansada. Però si no ens hem vist en tot el dia. Escolta, he reservat una taula en un restaurant boníssim. Anem a sopar i després... M'he quedat el teu xiclet? És igual, en tinc més. Així que, quedem a 9:45? A 9:45? Sí. D'això... Un moment, que he de mirar l'agenda. Vale. López. El meu pollit, el meu piolín! Un moment. A quina hora és el concert d'aquesta nit? A les 9. Ah, a les 9. I durarà més de mitja hora? Home, jo diria que sí, eh? Per què? Què passa? No res. Ara torno. D'això, David, podríem quedar més d'hora per sopar? Com si diguéssim a les 7? Home, Emma, a les 7 és més aviat una hora de berenar. Com les 3 és una hora de dinar, són les hores. Sí. Espera, que he de consultar una cosa. Ei, no te'n vagis. Què, ni una cosa? Emma, Piolín! Me pareció haver un lindo gatito. Sí, sí, era aquí, sí. Però sense fer res, per això. Ja. Sí. Què tal? Com va la feina, lladre? Molt bé, i tu què tal al col·le? Bé, gràcies a Déu, bé. Vols un xiclet? No, gràcies, ja en tinc un. Ah. Ui, però si jo no menjo mai xiclet. Vale. Ja no puc fingir més. He de dir la veritat. Emma, no! És que si no ho dic, em tornaré boja! D'acord, potser serà el millor. No podem continuar fingint d'aquesta manera. Ostres, López, m'alegra molt veure que te n'has alegrat. Perquè jo ja no podia dissimular més. Calleu! Mireu! Estic sortint amb tots dos. Què? És que m'agradeu tots dos i ja no puc més! Eh? Perquè cada dia dino, sopo, vaig de copes i faig l'amor per partida doble. Eh? I estic esgotada i m'he engreixat 3 quilos. Eh? I com que us estimo tots dos, vull ser la nòvia de tots dos, però sense haver de dissimular. Ah, i aquest xiclet era el teu, David.